bons accessos. Hem estat treballant tota la legislatura per tal de poder arribar avui a presentar aquest projecte que unifica l'espai administratiu que en l'actualitat està dissociat en diversos edificis i perquè entenem que calia ja dignificar el Consorci Provincial de Bombers en un edifici de nova construcció, un edifici sostenible com és el que ara tenim així damunt de la taula. La veritat és que es fa moltíssima il·lusió perquè serà possible fer de nou tota la part administrativa. És un edifici que a la vegada està compost de 3 edificis diferents, el que albergarà totes les oficines, albergarà el centre de comunicació i control i el parc de Burjassot, que també el farem nou amb una torre de 10 altures per tal que puguen també entrenar els bombers. Un edifici molt modern, un edifici sostenible, un edifici que està a més en una zona molt ben comunicada, que a més també té transport públic per tal que les persones que treballaran en la mateixa puguen accedir de manera el més còmode possible i que estem molt contentes perquè la veritat és que l'actual parc de bombers està ubicat en un edifici molt antic, que és cert que nosaltres hem estat mantenint-lo de la manera que ha sigut possible, però hi ha un moment en el que després d'absorbir les brigades de l'extinta d'Ivalterra era absolutament necessari unificar totes les dependències del Consorci.